Per què has decidit assistir a aquest acte? Perquè coincideixo totalment amb el que s'estan manifestant i és bàsicament que estem en contra d'aquesta justícia patriarcal i de tots els machitos que hi ha sueltos que estan fent el que els hi surt d'allà. I per què creus que és injusta la sentència de la manada? Bàsicament perquè crec que hauria de ser molt més gran, però a part crec que tot ve del sistema educatiu i tenim un sistema educatiu de merda que llavors passen a les coses que passen perquè s'educa d'aquesta manera. Llavors la justícia funciona igual que el sistema educatiu. No em sorprèn, però estic totalment en contra. I consideres que vivim en una societat masclista? Sí. Considero que vivim en una societat supermasclista, la qual va super aliada del capitalisme i les dues coses ens exploten, ens maten i ens fan tot el que poden. Llavors, què creus que s'hauria de canviar d'aquesta societat? Que hauríem de viure bàsicament en un sistema que fos anticapitalista i llavors d'aquesta manera no viuríem en un sistema patriarcal perquè les dues coses van juntes. Llavors s'hauria de canviar el sistema educatiu i tot en general. I per acabar, creus que el moviment feminista demana la igualtat o a vegades busca la superioritat de la dona? El feminisme és la lluita per l'alliberament de les dones. Llavors, a partir d'aquí s'ha de buscar l'equitat, però com que s'ha d'alliberar una part de la societat, que en aquest cas són les dones, que són les que estan oprimides, s'ha de pujar per estar a la mateixa alçada. En aquest cas, els homes han de perdre res, és bàsicament buscar la igualtat en general, tant de classes com entre homes i dones, entre totes les persones, bàsicament. Per què has decidit assistir a aquest acte? Perquè crec que és un acte molt important, ja que la sentència de la manada és un atac contra la dona de la manada i contra totes les dones que sortim a combatir aquest sistema dia rere dia i era molt important plantar cara i dir que no consentim tot això. I què és per tu el feminisme? El feminisme és una lluita per l'alliberament de la dona, perquè vivim sota un sistema que no ens deixa ser nosaltres. Com es pot lluitar per combatre el masclisme a la societat? Creiem que la forma de combatir és des de l'educació i des de la lluita als carrers, que és primordial per canviar el sistema i per canviar les lleis. I creus que vius situacions masclistes en el teu dia a dia? Dona algun exemple. Jo crec que, per exemple, algo que és molt significatiu, som les dones que tots els dies pràcticament ens trobem algun home que ens molesta pel carrer, no? Que ens diu coses realment fastigoses i ens sentim realment que no podem fer res sota això, però és combatent i combatent com s'aconsegueix. I creus que, per acabar, el moviment feminista demana la igualtat o busca la superioritat de la dona? Qualsevol moviment que porti el nom de feminista sempre buscarà la igualtat de la dona a l'home, perquè ningú és més que ningú, mai.